Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa presidenta de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, amb lleialtat al rei, respecte als drets de la persona, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut de Catalunya? Prometo complir les obligacions del càrrec d'alcaldessa amb fidelitat a la voluntat de les veïnes i els veïns de Sant Cugat. Gràcies.